Benvinguts a Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de La Casa Verda, del Mercè Foradada, publicat per Edicions Saldonar. Un altre cop aquesta música, li podria dir la meva música, potser, em fa venir ganes de plorar, però amb un plor quasi feliç, un plor sense llàgrimes, com una esgarrifança dolça, més aviat. Així és com comença aquest relat i així es manté a mesura que avança la lectura. Aquest to melangiós, de tristesa, que alhora és d'alegria, fa pensar en un passat agradós i efímer que, veto aquí la gràcia, ens explica una casa antiga. Mercè Foradada ens presenta una protagonista especial per la seva història. No es tracta de cap personatge de carn i ossos, sinó d'una casa. Dona atributs humans a un objecte inanimat i ens fa reviure allò que ha passat en aquell indret al llarg dels anys. Ens parla de la família que hi ha viscut, dels moments d'alegria, dels de tristesa i dels de soledat. Ens parla de les persones amb aquell punt de reflexió que tindria una àvia recordant els seus morts. I potser es tracta d'això, perquè aquesta atribució humana d'un objecte, com és la casa, ens permet imaginar-nos què sent el paisatge, els llocs on hem viscut, els instants que hi hem passat. A més, ho fa des de la bellesa, com si diguéssim. La casa és conscient que ha arribat a la fi dels seus dies i per això mira enrere amb nostàlgia. Ens fa pensar una mica, i salvant les evidents diferències, amb la casa de Mirall Trencat per la forta presència que té la novel·la. La casa fa de testimoni de les generacions que hi han deixat la seva presència impregnada. La Casa Verda és una reflexió sobre el pas del temps i dels records que en queden. La història es converteix en una mena de testament vital amb el qual la casa llega la seva memòria als que vindran. La Mercè Foradada ens explica els fets amb veu lleugera, una estructura senzilla, capítols curts i amb escenes gairebé inexistents que s'esvaeixen igual que s'esvaeix la vida de la casa.